Endevinalles. Tinc pàgines però no sóc un llibre. Tinc tapes però no sóc una olla. Què sóc? Un àlbum de fotos. Què és allò que pots veure una vegada en un minut, dues vegades en un moment, però mai en 1000 anys? La lletra M. Quina és la cosa que quan és més gran pesa menys? Un forat. Quin animal salta més alt que una casa? Tots perquè les cases no salten. Què és allò que és teu però altres persones fan servir més que tu? El teu nom. Si un cotxe negre entra en una cova negra sense llum, com surt el conductor? Per la porta del cotxe. Tinc claus però no panys, espai però no habitacions. Què sóc? Un piano. Quina màquina et permet veure a través de qualsevol paret? Una finestra. Què és allò que pot travessar un cotxe sense trencar-lo? Una ombra. Tinc ales però no sóc avió. Qui sóc? Un ocell. Tinc dues finestres, però no sóc una casa. Qui sóc? Els ulls. En una família en Joan té 5 germanes, i cada germana té un germà. Quants fills té la família en total? 6 fills, les 5 germanes, més en Joan. Què pots agafar però no pots veure?
Un refredat. Quina cosa sempre et poses quan surts, però mai no te la pots treure? La teva ombra. Quin és el principi i el final de tot? La lletra T. És petit, però hi cap tot el món a dins. Què és? Un mapa. Què pots donar sense perdre? Un somriure. Quin animal camina amb 4 potes al matí, amb 2 potes al migdia i amb 3 potes a la nit? L'home. Nadó a 4 potes, adult a 2 i vell amb bastó. Sempre està davant teu, però mai no el pots veure. Què és? El futur. Quin globus mai no pot volar? El globus terraqüi.